És un, per a mi és un honor i és un repte vindre a fer aquesta xerrada aquí. I en principi se m'havia parlat de parlar de començar parlant de la problemàtica de l'aigua a nivell mundial. I aquí vull demanar disculpes, perquè no ho faré. Sí que voldria recalcar, no ho faré per una raó molt senzilla. La problemàtica a nivell mundial és molt complexa, és també complexa i té moltes connotacions, i si comencéssim a parlar dels problemes que hi ha entre l'Índia i el Pakistan per l'Indo, si anéssim a parlar entre els problemes que hi ha entre Sudan i Egipte per Nil, no? O, per exemple, els problemes d'Israel amb Palestina, el famós mur d'Israel, que en realitat el que fan és encopar tots els aquífers de Palestina per a ús d'israelians, són temes molt interessants perquè sobrepassen els meus coneixements. Jo sóc a nivell d'usuari, conec aquests temes, però no em veig en capacitat de fer una xerrada. Però sí que voldria comentar d'alguna manera que el dret a l'accés de l'aigua, el poder, el control sobre l'aigua en bones condicions és un factor polític de primera magnitud. Hi ha hagut 145 conflictes armats mundials relacionats directament amb el control de l'aigua i dels aqüífers a nivell internacional, i en tot cas és un concepte que està subjecte a polítiques econòmiques d'abast mundial i bàsicament dirigides pel Banc Mundial. No? És una cosa que és prou important i que no s'ha de preocupar. El que passa és que la plataforma ens centrem en la problemàtica de l'aigua a Europa, i dins d'Europa, seria dins del mar, la mar Mediterrània, i dins de la mar Mediterrània ens toca el concepte de l'estat espanyol. Però és un problema que sé que se trasllada a altres deltes que hi ha dins de l'àrea mediterrània. Per tant, demano disculpes, però de la problemàtica mundial de l'aigua no parlaré. No, llavors, el tema és, per començar, seria què som la plataforma en defensa de l'Ebre. No? Jo això crec que és molt important, perquè la plataforma en defensa de l'Ebre són un moviment social, són un grup bastant heterogeni i important de persones que des de fa molts anys ens agrupem, ens reunim i ens organitzem amb un objectiu molt clar. La pertenència a la plataforma és individual, és una pertenència voluntària, no es paga res, no hi ha quotes, no hi ha res, i se participa en les activitats conforme una persona vol o pot o creu que li interessa. I sempre el que intentem és que els nostres arguments siguin sòlids, que siguin justificats, que siguin contrastats, però sobretot que siguin recolzats, perquè un moviment social que no té una força social que l'espenteja no se l'escolta. Per tant, nosaltres sempre que fem una mobilització és amb un objectiu concret. No hem convocat mai una manifestació que detrás a curt termini no tingui un interès. No? La de l'última del dia 7 de febrer era perquè el dia següent venien els membres de la Comissió de Peticions del Parlament Europeu. La pròxima que farem, que avui no parlarem, també tindrà alguna cosa a veure amb tot això. No? Sempre hi ha una relació molt directa perquè la gent de les Terres de l'Ebre entengui que el seu esforç és útil, que no només és un esforç generós i un esforç desinteressat, sinó que aquest esforç és un objectiu concret i fins ara quasi sempre l'hem aconseguit. Però al mateix temps, les nostres manifestacions han de ser reivindicades amb diversió. Nosaltres anem a manifestar-nos, lluitem, tenim fermesa, però a més ens ho passem bé. I això és important. És desdramatitzar un esforç col·lectiu, és desdramatitzar l'esforç de les persones. Ja ens carreguem prou de problemes quan preparem les coses però damunt matxacar-nos més. Per tant, el que intentem és que la gent, quan ve una mobilització, lluita, sàpiga que ha fet un treball, una obra bona, i que al mateix temps, quan se'n vagi cap a casa, digui, ha valgut la pena. I a més, m'ho he passat bé i he fet amics. No? I d'on surt tot això? D'on surt la plataforma? Però la plataforma de defensa de l'Ebre surt d'això d'aquí. Això són, des de l'any 73, totes les propostes de travessament que han hagut a l'Ebre, no? Relacionats amb l'Ebre, i este quadre se poden treure moltes conclusions, però si vos doneu compte, hi ha les propostes de trasbassament que estan aquí, quina resposta social han llegut i quin procés organitzatiu s'ha anat creant a partir de l'any 73 i quin ha sigut el resultat. Aquí nosaltres traiem dues conseqüències, dues coses molt clares. Bé, n'hi ha una que és claríssima, és que en tot el període d'aquest d'anys ha hagut un cos de persones que sempre hem estat, sempre ha estat, per tant hi ha una experiència històrica, hi ha un coneixement, hi ha un saber les coses, no? I després que
mani qui mani, cada 6 anys, 6-7 anys hi ha una proposta de travessament. Nosaltres això ja se mos ha quedat claríssim. Aquí hi ha períodes de calma, períodes d'agitació, però el tema de l'aigua, per la raó que sigui, està fora de la conjuntura política. Hi ha un interès molt important fora de la conjuntura política i fora de la ideologia que comporta que una vegada s'està en oposició si participa en les mobilitzacions, però una vegada s'arriba al poder, doncs no, se fa tot el contrari i tal. Per tant, la plataforma Defensa de l'Ebre és el fruit de l'experiència de les mobilitzacions socials i de les organitzacions que hem anat creant, que ha sigut tot evolutiu, per a poder defensar molt més millor el que seria la lluita de la gent de les Terres de l'Ebre. I per què és la lluita de la gent de les Terres de l'Ebre? La lluita és complexa, és una lluita que encara que està molt estudiada té flexos que encara s'hi haurien d'estudiar molt més, però bàsicament és per l'impacte que produeix el riu Ebre al lloc on habitem, les quatre comarques del tram final del riu. I pràcticament això té una repercussió mediambiental però important, que nosaltres, aquestes quatre coses que tinc aquí, o cinc, és que la gent d'allà de les Terres de l'Ebre ho repeteix com un catecisme. Tothom sap què és la subsidència, tothom sap què és la regressió, tothom sap què és la qualitat de l'aigua. Aquí falta un quart element, que és el tema de la introducció salina i tal, no? Se lluita perquè el futur d'aquesta part o l'estabilitat d'aquesta part del territori depèn de l'estat del riu. Quan el riu porta aigua, porta sediments i s'atura la regressió i se retira la falca salina. Quan el riu no porta aigua, el mar erosiona, la falca salina entra dins del riu i a més se produeix un problema de qualitat de l'aigua, perquè al anar amb les aigua se diminueix menys la contaminació del riu amunt. Això se constata, i no estarem al debat, se constata en un retrocés del delta molt gran que comporta un retrocés aproximadament de 10 metres anuals de seria de la terra endins. No m'entendria i tant. Llavors, on se focalitza la lluita de la plataforma Defensa de l'Ebre? Se focalitza contra lleis. L'última, normalment són els plans ideològics. L'últim és el pla ideològic de l'Ebre, en el qual nosaltres estem contestant amb molta fermesa i amb molta solidesa. I per què contestem el pla ideològic de l'Ebre? Contestem el pla ideològic de l'Ebre perquè hi ha un conjunt d'obres, un conjunt d'actuacions que comporten un problema mediambiental molt greu a el que seria el tram final del riu, però a més hi ha una novetat. I aquesta novetat és en què a partir d'aquest pla ideològic se plantegen, o des del conjunt de plans ideològics, se planteja una gestió de l'aigua basada en la comercialització, en la privatització de la gestió de l'aigua. I això té moltes connotacions, però per a nosaltres el més important és el model territorial que comporta aquesta privatització. Llavors, dins del que seria el riu Ebre, després parlaré de més coses, però de més tres frases sobre el riu Ebre. Si van implementar, el riu Ebre és un riu molt pressionat, dona abastix a 3 milions i mig de persones, té 1 milió d'hectàrees de regadiu que estan posades en marxa, té 200 grans embassaments i el cabal que arriba al tram final del riu, a la desembocadura, durant 10 mesos a l'any no arriba al mar. De manera que el riu Ebre se dirueix durant 10 mesos de l'any entre una franja que hi ha, una cosa que es diu la illa de Gràcia, que està a l'exemple, i la illa dels Bous de Tortosa. Vol dir, quan va amb una miqueta d'alegria, a 12 quilòmetres del mar se dilueix i a l'estiu se queda a Tortosa, l'aigua dolça. De Tortosa ja no passa. Per tant, d'alguna manera, a aquestes 1.000 hectàrees i 200 embassaments se li carreguen 450.000 noves hectàrees de regadius, 52 nous embassaments i el cabal que es deixa per a la desembocadura és exactament el mateix que tenim des de l'any 70. Amb la qual cosa se produeix un problema afegit nou que és que l'aigua no és que se la vulgui endur sinó que deixa de baixar. I per què se fa un pla ideològic en aquestes característiques? Perquè s'està preparant un gran negoci de la venda de l'aigua. Quin és l'objectiu del pla ideològic de l'Ebre? És determinar si el riu Ebre és excedentari o és deficitari. Tal com està redactat, surt excedentari, vol dir que sobra aigua. Llavors, és important determinar que un riu de la península ibèrica és excedentari o deficitari
perquè la segona que es redactarà és un pla hidrològic nacional on sortirà que els rius que són excedentaris hauran de subministrar aigua a les conques que són deficitàries. És un tema molt lligat a l'especulació, a lo que seria a l'especulació urbanística a l'art mediterrani, el tema de Múrcia, Alacant, València, Almeria i Barcelona. Llavors, o sigui, d'alguna manera, nosaltres lluitem perquè aquesta política que té un contingut tècnic molt elevat no es materialitza, perquè el que està detrás d'això és, al comercialitzar l'aigua, el que hi ha és una política de trasbassaments. L'any 2004, d'aquell quadro, possiblement el que més recordareu serà del 2004, nosaltres vam lluitar contra una proposta de trasbassaments molt bèstia que va fer el partit del Partit Popular, de José Mari. I llavors, o sigui, d'alguna manera van guanyar. La literatura ve a dir que van guanyar perquè Zapatero va canviar la llei. A nosaltres ja m'ho sembla molt bé. Van guanyar perquè Brussel·les una setmana abans va denegar finançament del pla hidrològic este, per tant era sentit comú que no es podia mantenir. Però ens va molt bé que hagués sigut Zapatero i hagués sigut la Comissió Europea. A tots ens ha agradat moltíssim. L'adversari ja ha depès i sap que si torna a treure un pla hidrològic en un gran trasbassament de l'Ebre, tornarà a haver una contestació similar o superior. Per tant, l'adversari s'ha organitzat i ara ja no hi ha un gran, ja no hi haurà previst cap gran trasbassament de l'Ebre, sinó el que hi haurà previst seran petites obres o petites infraestructures que aconseguissin el mateix però que provoquin menys contestació social. Això no discutiré. Encara que sembla que el Pla Hidrològic Nacional Zapatero va derogar el trasbassament de l'Ebre, aquí en aquesta diapositiva surten els tres principals embassaments, que són Itoiz, Iesa i Rialp, que sempre han sigut on s'ha acumulat l'aigua per a trasbassar. Per tant, se va anul·lar una llei per a les obres d'infraestructura se van seguir construint. Se va seguir construint per a la segona part. La segona part... Vaig molt ràpid? No, perdoneu que vagi molt ràpid, no? El cas és que la segona part és que, com se van donar compte que una llei era contestada socialment d'una manera tan forta, han buscat, d'alguna manera, una nova forma d'evitar aquesta pressió social. I és, en el nou pla hidrològic, l'Ebre s'hi ha declarat excedentari, que sobre l'aigua, però no es proposarà cap gran trasbassament. El que es proposarà serà la creació d'uns bancs d'aigua que a Catalunya, en un govern tan favorable que ens apoya, ja està creat, i en aquests bancs d'aigua es podrà produir una política d'intercanvi de drets d'ús. Això la gent que no està al camp o que no tracta l'aigua costa d'entendre, però simplement és de les 450.000 noves hectàrees de regadiu que s'han aprovat, la majoria no es poden ficar en marxa perquè no hi ha espai suficient per a fer-ho, amb la qual cosa sobrarà aigua i aquesta aigua serà susceptible de comercialitzar-se. És el que nosaltres diem el model Consorci d'Aigües de Tarragona. Què ha passat a Tarragona? A Tarragona, quan es va crear la petroquímica, es va segrestar l'aigua dels aquífers i es va crear una situació de carestia real entre la gent, que no es podia rentar, que no es podia dutxar, i es va crear una alarma social important. Els aquífers existien, però era propietat privada i aquesta propietat privada els tenia pel seu ús. Per tant, aquest model, que va crear una contestació als anys 70-80, funciona, s'expandeix, l'aigua se comercialitza sense cap tipus de problema i no hi ha cap conflicte. Llavors, el model Tarragona és el que ara es vol exportar a tota la península ibèrica a partir de la venda de l'aigua que els pagesos no utilitzen, que és l'excusa que es va donar a Tarragona. I a tal fi, per això s'han construït dos embassaments i dos canals. Un canal que es diu Xarta Sínia, que va de Xarta de Baix Ebre cap al País Valencià, i el canal Segarra-Garrigues, que va del Segre cap a Barcelona. Per què del Segre? Per dos motius. Una és perquè l'aigua és de més bona qualitat que la que rebem aquí, i segona perquè si ho fóssim d'aquí la conflictivitat seria molt forta i allà encara la gent pensa que venint l'aigua del riu aconseguirà fondos per a poder-se desenvolupar.
La finalitat de tot això... Aquí està. La finalitat de tot això és tornar a una política de trasbassaments. I ara entro en el meu del que jo volia explicar aquí en la xerrada. No? Els trasbassaments de rius no són per abastir a poblacions, no són per abastir persones. I l'experiència del Tajo Segura, està ben clar, se va crear una situació a Múrcia molt similar a la que es va crear a Tarragona, però una vegada se va fer el trasbassament del Tajo Segura, se van recuperar els aqüífers de Múrcia, però a partir d'aquest trasbassament va haver tota una política d'agroindústria i d'expansió urbanística a la zona d'Alacant, Múrcia i nord d'Almeria. Els trasbassaments, la gestió de l'aigua, tal com està enfocada a l'estat espanyol, són instruments d'expansió territorial. Tenen un lligam molt important en el que seria plans d'ordenació urbanística. Són instruments de mercantilització de l'aigua, i aquí ho estem patint, o sigui, aquí, que és una zona que està directament lligada al que seria el mini trasbassament o el trasbassament de l'Ebre de Tarragona, la major part d'ajuntaments han aconseguit, a través d'aquest trasbassament, una font de finançament extra, perquè com la qualitat de l'aigua que rebem o que es rep aquí és molt determinada, se mescla amb l'aigua dels aqüífers, que és de més bona qualitat, però se paga com si sigui el mini trasbassament. Això és una argúcia que fa anys que funciona, però aquí se veu que tothom mira bé i ningú protesta, ningú es queixa, no? Se veu que i tal, no? No dic de la gent, parlo de les forces polítiques, no? I al mateix temps, els trasbassaments, és una font d'especulació econòmica que s'està veient tranquil·lament, com se veu a lo que seria el Segarra-Garrigues, és un canal pressupostat en 1.080 milions d'euros i va per 1.800, no? Llavors, clar, és un tema molt lligat a l'especulació econòmica. Per tant, els veritables beneficiats de la política de trasbassament són les grans constructores perquè fan les obres, les canonades i fan els canals, les hidroelèctriques perquè són les que cedeixen l'aigua i cobren un cànon o bé tenen la capacitat d'impulsar-la, i un parell d'entitats financeres que no em recordo el nom perquè són molt conegudes, surten molt per televisió, i tenen també, s'afavoreix una forma de guanyar vots políticament. El lloc on se rep l'aigua, normalment qui potència està vinguda d'aigua té un rèdit electoral, i el lloc on se'n va doncs no el té. No? I ja entrant al final de la meva intervenció, la gestió de l'aigua que es fa a Catalunya, acabo en seguida, no? Està lligada a el creixement de la conurbació de l'àrea barcelonina. I jo estic desenvolupant de fa 2 anys una teoria que encara no he trobat ningú que me la conteste. I és que en plena etapa democràtica i en tots els defectes que hi ha, en tota la corrupció, tot el que ja estem en una certa democràcia, els plans de desenvolupament que s'estan seguint són els mateixos que es van redactar als anys 50 en la política de l'Opus Dei de López Rodó. Los pueblos de desarrollo. I si mirem l'Ebre, tal com està dissenyat el Pla Hidrològic de l'Ebre, cap a on van les conduccions i cap a on se concentren els recursos, és Aragó, Saragossa, Pacte de l'Agua de l'Aragó, més Pirineu ha negat en embassaments, però se potencia el foco Saragossa, la gent del Pirineu cap a Saragossa. València, a partir del canal Generalísimo Franco, cada dia es diu Xartasenia, però ja es va fer els anys 70 i es diu Generalísimo Franco. No? Aigua cap a València concentrada, i l'aigua que en principi s'ha quedat a Tarragona, però que la idea que tenia era conducció cap a l'àrea metropolitana de Barcelona. Se concentren recursos a Saragossa, València i Barcelona. Per tant, aquest model territorial comporta com a problema que les zones que no estiguin dins d'aquest corredor tenen un problema de desenvolupament molt fort. Per tant, el que em vull referir és que la plataforma en defensa de l'Ebre, a banda de lluitar per un tema, per un ecosistema i per un problema mediambiental, estem plantejant un model territorial diferent. Estem qüestionant un model territorial que s'està fent a Catalunya.
I és que per l'experiència, i això també si n'hi podem parlar, per l'experiència que hem tingut a partir de l'anàlisi de la repercussió del travessament de l'Ebre a Tarragona en factors socioeconòmics de l'estat de l'Ebre, la tendència de l'estancament econòmic i demogràfic que nosaltres tenim no es correspon amb la tendència que hi ha a l'Ebre amb l'aigua. Per tant, i el mateix passa a les comarques de Lleida. Per tant, d'alguna manera, el que estem entenent és que de seguir en aquesta política de gestió de l'aigua, a banda de mercantilitzar aquest recurs i de crear un nou negoci que sempre afavoreix els mateixos, crear un model territorial que margina i que fica en qüestió les zones perifèriques. I això, a l'estat de l'Ebre, som molt conscients. Això ja pot vindre a discutir-nos-ho qui vulgui. I això és el motor principal de la lluita de les Terres de l'Ebre, i això crec que és important. El tema mediambiental, poquet a poquet, ho va assimilant la gent molt positivament, però costa més, però que crec que és important que sapiguessin que allà el que s'està discutint és el model territorial. És si les comarques que estem allunyades del centre tenim el que seria dret a un desenvolupament sostenible. I aquesta diapositiva, jo estic especialment encaminyat perquè la van fer l'any 2008 al decret de sequera. Si us recordeu, l'any 2008 es va declarar emergència a Catalunya i es va discutir la prolongació del travessament d'aquí cap a Barcelona, quan vam veure que hi havia una certa conflictivitat i un problema mediambiental prou important en l'aigua que arriba aquí, i això aquí, si voleu, després de parlar, van decidir intentar posar taques pel Segre. Però, curiosament, la mateixa setmana que s'aprovava el decret de sequera, que s'estaven comprant les canonades per a portar l'aigua a Barcelona, s'aprovava el pla d'ordenació urbanístic de l'àrea metropolitana de Barcelona en 800.000 noves vivendes, la mateixa setmana. I la mateixa setmana que es deia que les comarques de l'àrea metropolitana de Barcelona no podien subsistir sense l'aigua de l'Ebre, s'aprovaven pel Departament d'Agricultura i Generalitat la creació de 125.000 noves hectàrees de regadiu a les comarques de Catalunya. Per tant, d'alguna manera, la nostra força va dir, perquè dubtàvem, dubtàvem perquè se mos tractava d'insolidaris, se mos tractava de gent egoista que mirava més la salut dels patos que de les persones. I vam dir, però quins cretins són estos? Que criminalitzant la gent de la plataforma de defensa de l'Ebre, criminalitzant la gent de les Terres de l'Ebre, aproven la mateixa setmana amb tot el morro aquest desenvolupament tan bèstia. I aquí va venir la nostra força. Llavors vam convocar la manifestació d'Amposta, 18.000 persones, sense cap suport polític. No vam tenir cap suport polític, però vam dir, és una cosa injusta, és una patanya que s'està creant per a culminar una política urbanística molt concreta i a més una política especulativa sobre l'aigua, i d'aquí va vindre el que sigui la manifestació d'Amposta del 2008 i després va ploure i van agafar aquesta excusa per a ploure per a acabar aquesta política. Per acabar, el que ara mos ve no serà un gran travessament de l'Ebre. El que ara mos ve serà el model que tenim aquí a les comarques de Tarragona i, a més, com són obres d'infraestructura molt fortes i és la seva debilitat, les infraestructures demanaran que se paguen a Europa. Però Europa no paga travessaments, Europa paga regadius i segons quins. Per tant, els canals de travessament els estan justificant com a regadius, diuen que el Segarra Garrigues regada no sé què de Lleida i el Xerta Sina no sé què de les Terres de l'Ebre, i són canals de regadius sobredimensionats amb una capacitat de portant d'aigua superior a les hectàrees que poden regar, però a més els dos canals, i ja vaig acabant, és una cosa molt curiosa, no hi ha regants. S'estan construint canals sense regants. I és una cosa molt curiosa, o sigui, hauríem d'estar contents i joiosos que l'Estat, tant l'Estat central com el Govern de la Generalitat, durant els últims 4 anys, les inversions en infraestructures més importants fora de la línia 9 del metro a Catalunya hagués sigut un canal que no hi ha regants. Quan s'està retallant tot el que seria el tema de sanitat, s'està retallant tot el tema de l'educació, s'estan creant polítiques empobridores de la gent. Per tant, d'alguna manera vol dir que detrás d'aquestes infraestructures hi ha interessos que possiblement no tenen res a veure amb crear una societat moderna, una societat, diguéssim,
en el qual tot el que sigui públic, tot el que sigui qualitat de vida sigui respectat. Bé, no entro més, no? O sigui, això serien d'alguna manera la política que ara vindrà, això dificulta el treball de la plataforma de defensa de l'Ebre, és molt més difícil l'etapa actual, perquè l'anterior lluitàvem contra un govern, però ara, per exemple, si seguiu les notícies, veieu que estem discutint una comunitat de regants. Jo ja porto 4 debats amb un senyor que és president d'una comunitat de regants, i diu, escolta, que nosaltres en una comunitat de regants, que són 400 o 600 persones, no tenim res que discutir. I per què? Perquè en la política nova el que estan dient és una vegada acabada la infraestructura aquests regants podran vendre l'aigua, no? Per tant, aquests regants són els principals interessats en que es faci la infraestructura per poder entrar en aquest comerç de l'aigua. Si voleu, després d'això parlarem. Ja per no cansar, aquí són unes dades exactes d'anàlisi de la repercussió del trasbassament a les 6 comarques que reben l'aigua de les 4 que cedim, no entraré més, no? Són dades oficials, no entraré més, però aquí hi ha una cosa que està molt clara. La política ideològica de l'estat espanyol i part de la catalana és una política que qüestiona directives europees importants, mediambientals i d'aigua. Llavors el que s'està fent és crear un discurs en el qual s'estan aprovant il·legalitats, però el discurs que s'està intentant fer és diferent, és el tema de la solidaritat. L'última que ens ha vingut, aquesta ja ens ha ficat els pèls de punta, és a dir, un país, una bandera i una aigua, en el qual cosa un país, una bandera i una aigua vol dir Segre, Ter i tram final del riu cap a Barcelona, i nosaltres en això contestem amb tot el carinyo del món. Un país, vale. Una bandera pot ser, però una aigua no, dos. Una té que desembocar al delta i l'altra que facin el que creien que tinguin convenient. Per tant, jo per acabar és simplement dir que venen temps per a nosaltres molt durs, venen temps que segurament serem qüestionats perquè la lluita que portarem serà difícil d'entendre. De fet, s'està intentant crear una confrontació territorial entre les comarques de Lleida i les Terres de l'Ebre. Això no és real. Dos comunitats de regants no representen a la gent de Lleida. Que sàpiguen vostès o sàpiguéssiu vosaltres que per a ser d'una junta a les comunitats de regants no es vota com una sessió normal i corrent, no és una persona amb vot, se vota per 9 hectàrees. I tu pots trobar 10 pagesos que tinguin entre tots 500 hectàrees i tindran un terratenent que en tingui 2.000. Per tant, sempre el representant d'aquest terratenent serà el que dominarà a la Junta de Comunitats de Regants. Per tant, és un debat fals, que la plataforma no entrarem, com no hem entrat un debat en les comarques de Tarragona, ni ho farem, ni tot el contrari, però el que sí que farem serà defensar en fermesa el que seria mantenir en bon estat el riu Ebre, aconseguir que baixin cabals ambientals suficients per a mantenir en bon estat el delta, els ecosistemes i permetre el desenvolupament a les Terres de l'Ebre, i a aquest efecte seguirem empleant el que seria l'estratègia que sempre hem seguit. Ara estem a Brussel·les, tenim una queixa presentada, presentarem una altra, en la setmana que ve presentarem una denúncia al Tribunal Suprem. Aquí hi ha un escrit perquè vulgui firmar, perquè també demanem la intervenció del síndic de Greuges. La intervenció del síndic de Greuges no és tant a nivell català, sinó que dona la casualitat que el senyor Ribó actualment és el president dels síndics de Greuges europeus. En la qual cosa no anem tant com a representant dins de Catalunya, sinó que anem tant com a representant, però a nivell europeu, i tal, de manera de pressionar perquè la Comissió Europea se mantingui ferma en la lluita contra l'estat espanyol. Tot més, dic que espero, ha sigut densa l'explicació, en qualsevol dubte ja estic disposat a aclarir-lo i donar-vos les gràcies per la vostra atenció. El riu és viva i nosaltres seguirem lluitant defensant-lo, perquè defensant el riu defensem una part important del territori català, que són les Terres de l'Ebre, que també tenim dret a la vida i a desenvolupar-nos com tothom. Moltes gràcies. Gràcies.